Bueno, el que hem fet avui en realitat només era una, com una primera visita o una primera presència, un acte de presència, una aproximació, entre cometes, al districte, aprofitant que hi havia celebració del ple i, en realitat, d'alguna manera, l'únic que volíem era que els tinguessin clar que estàvem aquí, que tot i que no tinguem data de judici, ja hem començat a fer coses, vam començar per Festa Major ja, de fet, el primer divendres fent la roda de premsa i després, durant tota la Festa Major, s'han fet diverses, bueno, diverses mostres de suport a, tant al Mercader com a mi, no? Bueno, els dos encausats de la campanya. Llavors, aprofitant això, una mica que havíem donat el tret de sortir d'aquesta campanya, volíem estar aquí perquè ens veiessin, tot i que assumíem a aguantar el funcionament aquest tan ridícul, tan patètic i tan lent, d'haver-nos de menjar 3 hores d'un ple absurd amb uns comportaments de tots els partits polítics bastant semblants als d'un teatre de titelles bastant dolent, bastant semblaven la caricatura d'ells mateixos. Doncs, tot i que sabíem que no serviria per res, sabíem ja d'entrada que la resposta seria negativa, com a mínim que tothom veiés que estàvem aquí dins. És obvi, perquè a més ja ho hem fet altres vegades, que el proper cop que tornem aquí doncs no serà seguint els seus protocols d'estar-nos 3 hores esperant perquè després senzillament puguem llegir un manifest i ens diguin que no. Vinga, parlar d'un grup de suport del 29M, va sorgir a les atencions que hi va haver aquí al poble de Sant Andreu, arran del piquet d'aquell dia. Llegiré el manifest per posar-vos en antecedents. Us en recordeu el 29 de març del 2012? Aquell dia una vaga general i social prenia els carrers per plantar cara a la darrera reforma laboral. La detenció de més de 100 persones va ser una de les conseqüències dels fets. Sant Andreu només és l'excepció. I un nombrós grup va recórrer els carrers del poble, tot convidant la gent a sumar-se a la vaga. En acabar el piquet, en Roger, que en formava part, era detingut violentament per la Guàrdia Urbana. La indignació de la gent va fer que nombroses persones verbalitzessin el seu rebuig a la detenció. Després de 27 hores detingut, en Roger va sortir en llibertat amb càrrecs. Aquell mateix dia, el Mercader, que com tant d'altra gent havia presenciat la detenció d'en Roger, va rebre una trucada per citació judicial. L'acusaven de resistència a l'autoritat. Ara en Roger l'acusen d'un doble delicte d'impedir el dret al treball i un de resistència, pels quals li demanen 6 anys de presó. En Mercader li demanen 2 anys de presó per resistència. En total, 8 anys de presó per defensar el dret a vaga per poder treballar millor. 8 anys per ser caps d'atur de tothom i lluita contra aquest sistema capitalista que ens condemna a la misèria més esclava. Ho sabem, volen càstigs exemplars. Tots els acusats tenen un ampli historial de lluita a les esquenes. En Mercader, a qui van reconèixer per la seva lluita en defensa dels 2 dies de descans setmanal pels conductors de bus del TMB, està implicat des de fa anys en la lluita sindical. És membre de la CGT i va ser una cara visible de la lluita pels 2 dies. La seva cotxera és, precisament, la del Triangle Ferroviari, a Sant Andreu, on fa més de 20 anys que condueix la línia 40 d'autobús. D'altra banda, en Roger és membre d'Endavant, del casal independentista Noi Baliarda, de la Festa Major Reivindicativa i del punt de trobada d'afectades per la crisi, i participa també de la Bastonera i dels Diables de Sant Andreu. Tots dos lluitaven pel dret de treballar en millors condicions i a no perdre drets socials, i lluitar comporta repressió. Ho sabem i seguirem. L'amenaça de 8 anys de presó no frenarà perquè sabem que la lluita contra el capitalisme és llarga i no ens arronsarem pas. Absolució, Roger Mercader. Amb res, no ho volem tampoc, el que sabem és que les coses les guanyem lluitant, l'únic que sí que d'alguna manera intentem anar a poc, o que ells entenguin que ho intentem fer pels seus canals i són ells mateixos els que inhabiliten els seus canals, per tant no ens deixen altre remei que el que ja sabíem, que hem de lluitar al carrer i que només nosaltres ens salvarem.